Jo, Josep Puig i Cadafalch, podria escriure les memòries d'una família catalana de classe mitjana que viu en un modest benestar del comerç, del treball industrial i de la propietat agrícola. Descendeix la meva família d'una pagesia modesta del poble empordanès de Púbol, proper de la Pera. Un fill extern d'aquesta casa va anar a Mataró, on va establir-se de sastre. Pere Sastre s'anomenava ell mateix. Pere Sastre va ésser el motiu de casa meva fins fa uns 20 anys. Cal aquí que expliqui com sóc, sense modèsties hipòcrites i sense vanitats senils. He estat un home incomplet, tal com les meves obres, tal com els meus escrits i la meva lletra. L'any 1892 vaig acabar la carrera d'arquitecte a l'Escola de Barcelona. Els professors m'honoraren per unanimitat amb la màxima qualificació. Totes les meves obres han nascut de la mateixa font. Un intent de renovar l'art gòtic, no un gòtic de fira o de cartropedra, de qui no sent l'esperit de l'època, sinó amb la pretensió de fer reviure son esperit impregnat de l'art del nostre temps, amb la independència i la llibertat de l'obra nova. En l'arquitectura, com en la música i en l'art dramàtic, l'artista fa directament i personal una part sols de la seva obra. Cal després que la construeixi amb les nombrosíssimes col·laboracions de dibuixants, d'escultors, de pintors, de paletes, picapedrers, ferrers i fusters, més diversos que els músics d'una orquestra i més heterogenis que el complicat personal dels escenaris. Hem d'emprendre la restauració del país amb l'activitat dels països devastats. El nostre no ho ha estat per la guerra actual, però ho és pels mals governants i pels governs indiferents i hostils. No oblidem que en documents de la darreria del segle XIX, en documents oficials, les institucions de l'Estat al·legaven el dret de conquesta sobre Catalunya. Tenim encara com un govern d'ocupació. Han desaparegut tots els serveis públics. Aquí podem dir que no hem tingut mai altra cosa que la que fem amb les pròpies mans. No podem dir escoles, aqueixos llocs vergonyosos on la infància aprèn amb cantarella inútil, explicada amb llenguatge que no entén, el que la bona voluntat del mestre vol ensenyar. No podem dir universitat del lloc on es recita per repetidors la ciència que s'elabora lluny. Una gran part del país no té ni ferrocarrils, ni camins, ni altra acció de l'Estat que la parella de guàrdies civils o la gent de constrenyiment que confisca la finca abandonada. No sé què els passa als qui deixen poder i honors polítics. Jo vaig sentir com una alliberació. Quin plaer el de no seure a la presidència en els actes públics, escoltant les quasi sempre banals converses de molts dels que menen el carro de la cosa pública. Una nova vida s'obrí davant meu. Disfressat d'home d'estudi, professor d'una universitat inexistent i d'un institut exiliat, vaig tastar la dolça agror de la vida de pensionat humil, subvencionat per mi mateix, donat a la investigació de les coses noblement inútils, amb profit nul i amb modesta glòria. Tracto de
de refer aquestes hores de ma vida de tragèdia amb el cap i el cor plens de preocupacions i angoixes. Escric en la cambra d'un hotel en terra francesa. Tinc encara esperances i possibilitats dintre la meva condició d'home vell, fort, físicament exiliat i confiscat. Per dintre, sento la preocupació del que pugui passar als meus, en la possible destrucció dels meus llibres, dels meus papers, de la meva caseta i el meu or d'Argentona, i la fi dels meus estudis i en la mort dels meus ideals. Més les coses mortes tenen una certa virtut màgica. Les cendres dels morts imperen sobre els vius. Elles guarden sovint el caliu somiat de l'ideal. I pobre de la ciutat que no té morts sota terra, ni papers en sos arxius, ni llibres inútils en ses biblioteques.